Hola, molt bona nit. Pel que fa a la situació meteorològica, en les últimes hores, bàsicament el vent i el fred ha sigut els protagonistes i hem tingut poca precipitació. Ahir tinguem ixe front que va acabar de passar, va deixar poca precipitació, molt de vent, i de fet en les immediates hores el vent continuarà sent ixe protagonista de la situació meteorològica. Un vent que bufarà amb ratxes fortes demà i un avís nivell groc de l'Agència Estatal de Meteorologia, perquè demà cap a Castelló, cap a l'interior, hi haurà ratxes de més de 80 km per hora. Un vent que arriba de mestral, que augmenta la sensació de fred, amb baixa humitat i, per tant, arriba sec i deixa molt bona visibilitat. Algunes de les imatges i algunes de les fotografies del dia d'avui ho mostraran. De moment observen com ha canviat la situació meteorològica al llarg del mes de gener. La primera quinzena del mes de gener hem tingut temperatures fins i tot per damunt del que era habitual, però observen la baixada sobtada que hem tingut ja a partir del dia 17 i en estos dies tenim temperatures inferiors a la mitjana. Evidentment, en estos moments les temperatures es mantindran en este sector i tendiran a pujar lleugerament a partir ja de finals de setmana. Pel que fa, com hem comentat, a la situació que hem tingut en les últimes hores, ahir destacables les tempestes que hi havia cap a la zona d'Alacant. Aquesta imatge de Torrevieja ens mostra perfectament les tempestes que es formaren mar endins i que es desplaçaven cap a l'est. També hem tingut encara imatges i fotografies avui de la neu que quedava present cap a l'Alt Palància, cap a la zona del Toro. Ens envia aquesta imatge Enrique Romero, i també cap a la zona nord, a la zona dels Ports, en particular Morella, un dia en què han tingut molts núvols baixos i que ha fet també que la neu es desfera més ràpidament, amb cel ras es manté una miqueta més, però com hem comentat, han predominat els núvols en zones d'interior i de muntanya. Les ratxes de vent de moment han superat els 70 km per hora a Catí, si més de 60 a Vilafranca, Xerto, Fredes. A l'aeroport de l'Altet, a Alacant, hem tingut 54, a Xàtiva 48 ratxes de vent que demà seran superiors. I pel que fa a les precipitacions que hem tingut en les últimes hores, precipitacions d'ahir, sobretot a últimes hores, en general inferiors als 3 litres per metre quadrat i sobretot concentrades cap a la zona sud de la província d'Alacant. Per últim, les temperatures de la passada matinada, temperatures que hem tingut gelades dèbils cap a la zona de Vilafranca, Utiel, però ja a Villena han tingut 2 graus positius, a Castelló hi ha hagut 3 positius de mínima, a València 5 o a Alacant 6. Pel que fa a les imatges i vídeos del dia d'avui, mostrant aquestes imatges de la zona de Xàbia, bona visibilitat, la mar té una miqueta moguda, atenció, perquè el cap de setmana, sobretot diumenge, tindrem mar de fons del nord-est perquè hi haurà ratxes molt fortes mar endins cap a la zona de les Illes Balears, que es pentaran ones destacables cap al nostre litoral, sobretot ja a partir de demà de vesprada. Imatges també de la zona de Llaurí, que mostren en les últimes hores, el dia d'avui, ixa bona visibilitat que hem tingut i com comentem que es mantindrà també les pròximes jornades amb este vent de mestral que arriba molt sec i que està fent que les humitats es mantinguin fins i tot baixes a primeres hores de la nit. Fotografies també de les ruixats que encara este matí s'observaven des del litoral de Benicàssim, la càmera orientada mar endins, aquestes precipitacions que es desplaçaven cap a les Illes Balears. Com hem comentat, dies avui per a fer bones fotografies panoràmiques de bona visibilitat, alguns cúmuls cap a la zona de Xilxes, fotografiada per Juan Ramon, esta imatge també d'Almassora, hem tingut alguns núvols baixos mitjans que entraven des de l'interior. A la zona també temperatures, un ambient fresc, el que hem tingut en el dia d'avui a Beneixama, també hi ha bona visibilitat, esta fotografia de Paco Sempere. A la zona de Benicàssim, també al matí, alguns núvols a primeres hores, com hem vist aquestes cortines de precipitació que hi havia en la fotografia d'abans, i esta resumís també molt bé la situació. Del Mareny, completament bona visibilitat, amb el vent de mestral, un dia fresc, i aquesta imatge també des de Serra, els núvols que hi havia a la zona de la Calderona, girant la càmera, observen que bona visibilitat tot el Golf de València, fins i tot podíem observar el Montgó, dia, com comentem, sobretot també inclús demà o el cap de setmana, per a fer aquestes fotografies panoràmiques o excursions a zones elevades, perquè la visibilitat es mantindrà molt bona. Hem tingut a desprada també avui algun ruixat, hem crescut algunes nuvolades cap al sud de València, cap a la zona interior d'Alacant, han arribat a deixar alguna precipitació, ens comentaven a la rodalia d'Alcoi, fins i tot ha caigut una miqueta de nubla anul·lada, però han sigut precipitacions de curta durada i que de fet hores d'ara ja pràcticament havien desaparegut. Aquestes imatges i fotografies de Villar també mostren com encara quedava una miqueta de neu en algunes zones elevades, però també desfent-se ràpidament. Repassem les màximes del dia d'avui, amb dia fresc. Orpesa 14, Benicarló 13, Castelló 13, La Vall també 13, Villanueva de Viver 6 o Morella 3 graus de màxima. Repassem ara temperatures màximes de la província de València. València ha tingut 15, Gandia, Sagunt, Torrent, Xàtiva 13 o Xeste 12.
Més temperatures màximes de la província de València. Hem tingut Gíria amb 13, Anna 12, Bunyola ha tingut 11, Ontinyel 10 i cap a l'interior, ambient més fred, amb el vent fins i tot, Titagua 6, Utiel 6. Recorden que el vent augmenta la sensació de fred i tenim temperatures de 6, però sensacions quasi de 0 o negatives. Villena 2 hem tingut, aquestes són les mínimes que hi havia avui a l'Observatori d'Alacant. Les màximes han oscil·lat també entre els 14 i els 16 graus cap a la província d'Alacant i demà seran molt paregudes a les d'avui. Les imatges de satèl·lit de les últimes hores ens mostren aquesta entrada de vent del nord. De moment, la nuvolositat continua entrant i descarregant nevades en cotes baixes cap al Cantàbric, fins i tot a tota la meseta nord, però ja arriben la massa d'aire ja molt seca cap al nostre litoral i cap al nostre comarques i, per tant, deixa precipitacions molt disperses i hem tingut avui ja des de sol, però tot i això, com hem comentat, el dia fresc. Demà, la situació meteorològica dominada encara perquè estem entre el corredor, entre la borrasca situada cap a la zona d'Itàlia, si la veiem molt profunda, i l'anticicló que a les Illes Açores. Entre els dos, el corredor de vent del nord es mantindrà, tot i que la tendència de l'anticicló és acostar-se cap a nosaltres. Cada dia el vent amainarà, però demà encara el vent de mestral, sec, fort, cap al nord de Castelló, és el protagonista, però com l'anticicló s'acosta cap a nosaltres, això provocarà que el vent disminuirà el cap de setmana i també que les temperatures pujaran lleugerament, sobretot al migdia. Este gràfic mostra l'evolució de les temperatures previstes a l'Observatori de València, en blau les mínimes, en roig les màximes, el que veiem és divendres i el cap de setmana, dissabte, diumenge i dilluns. Està clar que tenim una tendència lleugera a pujar les màximes, les mínimes no canviaran, però per tant les temperatures al migdia seran una miqueta més altes que les últimes jornades. Amb aquesta evolució, el que cal preveure demà, bàsicament sol, pocs canvis, dia de bona visibilitat, el vent de mestral ja moderat de matí cap a Castelló, algun núvol baix i temperatures com les d'avui amb alguna gelada dèbil en zones d'interior, ambient fred sobretot també a causa del vent. De vesprada veiem per províncies, recorden cap a Castelló, atenció amb el vent, de vesprada demà ratxes que poden superar els 80 km per hora a l'interior i al nord, bona visibilitat i mar cada vegada més alterada amb forta marejada mar endins. Cap a la província de València, també demà de vesprada, dia de bona visibilitat, bàsicament dominat pel cel ras, vent de mestral moderat cap al nord i mar més moguda, sobretot ja al final de la jornada. Cap a Alacant, també situació pareguda, repeteix la situació de bàsicament cel ras, bona visibilitat, vent de mestral i la mar més moguda al final de la jornada amb algun cúmul que apareixerà en zones de muntanya. I pel que fa als següents dies, en vista al cap de setmana, el que hem comentat, bàsicament no hi ha canvis. Es manté una situació d'estabilitat, observen dissabte, diumenge, dissabte més sol, el vent amaina respecte al que tindrem demà i temperatures les màximes més altes. De matí continuarà fent fred. Diumenge, núvols alts, però encara un dia assolellat, però núvols alts més abundants cap al nord de Castelló. I tot indica que ja dilluns el vent de mestral tornaria a bufar i baixarien les temperatures. Atenció a la mar, mala mar, a mares de mar grossa, forta marejada, sobretot mar endins, diumenge. El més destacable és les ratxes de vent fortes demà i el cap de setmana. Bàsicament sol, ambient fred encara de nit, però temperatures les màximes una miqueta més altes. Acabem amb imatges i fotografies. Recorden que es poden enviar imatges i fotografies al correu electrònic horatge@tvmediterraneo.es. Imatges com aquestes que mostren la situació meteorològica que hem tingut en el dia d'avui. I aquest cel amb bona visibilitat que hem tingut avui, aquest cel pràcticament ras, amb alguns núvols que entraven des de l'interior. Aquesta imatge d'Estivella, veiem perfectament la visibilitat, la càmera orientada cap a la zona costanera. Aquesta imatge també de Bocairent, que ens mostra el dia que hem tingut avui, amb la neu encara que es mantenia en algunes zones de la Serra de Mariola, encara hi ha, en zones altes, una miqueta de neu. Com hem comentat, els pròxims dies ja no esperem precipitació, circulació de vent de mestral, demà precaució al nord de Castelló amb ratxes fortes i la tendència al cap de setmana és de mantenir el cel ras, estabilitat meteorològica, el vent amainarà però encara bufarà amb alguna ratxa moderada i deixarà estampes com aquestes de visibilitat a la zona de Xàbia. Amb aquestes fotografies es deixem que passen una molt bona nit.